Bon dia. Aviam si avui aconsegueixo fer un vídeo amb més argument davant d'algunes crítiques rebudes. Ja hem sortit d'allà on estàvem dormint i ara ens toca fer... Esclar, amb el vídeo no s'acaba de veure, un turonet aquí davant, però hi ha un desnivell. De quant, Miquel, el desnivell era? 200 metres, no, 300 metres pujant. I diuen que la pujada es fa més o menys en mitja hora, però llavors la baixada és lo fotut, perquè la baixada és amb desnivells de fins al 18%. Aviam què ens trobem. De moment no plou. Bon dia. La primera fita aconseguida. Cim coronat, amb pendents del 12%. Ara ve la baixada, que diuen que les pendents, o sigui que és més curta, però les pendents arriben al 18%. Aquí ha estat 1 quilòmetre de pujada només, però intensa. El cel està preciós, El Miquel ha arribat una estona abans que jo, però el que hi ha. M'ho has trigat menys de 20 minuts, Menys de 20 minuts, I què deia aquell home? Que els que anàvem lents, mitja hora. Bueno... No sé què considerava aquell. Wonderful. You got a lot of energy with that big breakfast, huh? Yes. Estàs fent una foto o un vídeo? Estic fent vídeo. L'església de Boadilla del Camino, almenys hem comptat 15 cigonyes. Més o menys. Hem arribat ja al final de l'etapa. Bueno. El poble es diu Fromista. Hem de passar per aquest pont sobre el canal de la Manxa, és aquest? I baixar tot el canal. Què va ser el canal de la Manxa? Sí, ho posava per aquí. Jo ho he llegit. És el canal de la Manxa. El canal de la Manxa i aquí és l'entrada del poble. Merda, canal, sí. Hem d'anar a l'alberg, més o menys, que està davant de l'església. I ja està, 26 quilòmetres, ja ens els hem polit. Bona tarda, estic a Fromista. Mireu el sostre d'aquesta església. La teulada està aixecada a sobre, per sobre, com 1 metre per sobre, de la bòveda de la església. És realment molt curiosa. He entrat a dintre, hi havia missa de 8, bueno, estava anunciada la missa de 8, però el mossèn ha dit, com que hi havia pocs feligresos, que no la feia, tu. Diu, y amb una li diu, oi, pero es que yo mañana no voy a poder venir. Diu, no te preocupes, María, que por esta vez estás disculpada. Iau, me'ls ha enviat tots a casa. Adéu, demà més.